Hola, jo sóc la Grisel·la Subiracs i vaig ser guanyadora dels premis de la modalitat del TDR amb el meu TR que s'anomena L'amor està en l'aire i l'aire intoxicat. Doncs el meu treball és una anàlisi sociocultural de l'amor romàntic, que vol dir que fa una anàlisi profund sobre l'amor en un context de la societat actual, envoltat de la cultura, la societat, el capitalisme, i fa molt d'èmfasi com en molts aspectes específics que tenen relació en com actuem i com ens interactuem en la nostra societat en relació a l'amor. Doncs vaig escollir aquesta temàtica perquè crec, en aquell moment vaig pensar que l'amor era algo com tan intrínsec en nosaltres i tan normal i tan present que de vegades com confoníem o permetíem algunes actuacions o algunes maneres de fer en relació a l'amor doncs, que podien ser perjudicials per nosaltres. Llavors vaig com observar molt bé l'entorn en el que em trobava i vaig decidir com que era tan important i tan present en les nostres vides que doncs, feia falta com investigar-lo més i analitzar-lo més perquè fos doncs, millor en les nostres vides. Per això vaig decidir fer el meu treball i sobretot centrar-me com en aspectes molt específics per reflexionar i per fer reflexionar la resta que l'amor és un concepte molt extens i molt diferent que afecta a les nostres vides en totes les etapes de la nostra vida, des de que som petits fins que morim. Per tant, és molt important com tenir el concepte molt clar i analitzar-lo doncs, en aquest context social, cultural de la nostra societat. Doncs jo crec que el meu treball aporta reflexió i aporta molt de creixement, perquè crec que en el punt en què et reflexiones i com et qüestiones a l'amor romàntic com a manera de ser, crec que ja és un pas endavant com per canviar les nostres maneres de pensar en relació a aquest concepte i que permet doncs, créixer personalment i obrir-se com a un nou món. També ajuda molt al feminisme, a tu mateix, a les teves relacions, perquè parla molt de la idealització de l'amor romàntic, de les estructures que té, del capitalisme, i crec que aquest treball com et qüestiona tot el que has estat vivint tota la teva vida, del que ens han ensenyat, del que hem estat experimentant, i és un punt d'inflexió, no? Doncs, cap a una nova perspectiva de vida, qüestionant aquestes estructures que d'alguna manera ens tenen o ens fan mal d'alguna forma. Doncs personalment m'ha aportat com he dit abans, una nova visió de món i de perspectiva social i m'ha fet com reflexionar també sobre doncs, les meves relacions, la manera en com estimem i el que vull, no? Cap a mi. I doncs crec que també com aprendre que l'amor és un concepte tan extens i que afecta tantes coses que abans potser no érem tan conscients o que ens pensàvem que era simplement doncs, estimar d'alguna forma o altra, doncs crec que té moltes maneres d'expressar-se i de pronunciar-se i que doncs, m'ha portat sobretot doncs, molt de creixement i molta autocrítica i també pues, això, com molta projecció, no? Cap a un futur millor i cap a unes relacions millors.